de la segona divisió B, Sporting Maonès 1, Mestalla 0, Saragossa B 0, Huracán 0, Atleti Balears 0, Sant Andreu 0, Mallorca B 2, Llagostera 0, Badalona 2, Manacor 0, empat a 1 entre l'Olímpic i el Club de Futbol Gandia, Reus 1, l'Hospitalet 0, Dénia 2, Terol 2, Andorra 2, Lleida 3 i victòria en el partit que tancava la jornada de l'Ontinyent per 2-0 davant l'Orihuela. Comencem este repàs parlant del Dénia, que anava guanyant 1-0, 1-1 i al final ha empatat 2-2. Sí, 1-0, 1-1, 2-1, 2-2 davant el Terol. Un Dénia que comença a guanyar fort el primer partit de la temporada. Després ha tingut que altre tropeçonet com el de avui davant el Terol. A la fi, un punter que sempre ve bé sumar. 2-2 a casa. El Dénia ha empatat esta vesprada a 2 gols davant el Terol en un partit molt disputat. El conjunt local s'ha avançat prompte, al minut 7, mitjançant Rubén, que ha aprofitat un embolic en la defensa visitant. Encara el Dénia ha pogut augmentar distàncies, però Gregory no ha marcat després d'una bona acció personal. A la represa ha arribat l'empat del Terol. Al 76, Monforte extrau este potent xut i fa inútil l'estirada d'Ivan Vidal. Així tot, 12 minuts després, el debutant Pau Franch ha tornat a avançar al quadre dianer amb esta cabotada. Però l'alegria local ha durat molt poc. A 5 minuts del final, Monforte bota esta falta, el baló dona la barrera i enganya el porter Vidal. Sabíamos que había partido todavía, no en ningún momento dimos por ganado el partido. Cuando te hacen un gol, pues de rebote te duele más. Finalment, una victòria que s'escapa en els últims minuts, encara que este empat no fa gust de derrota per a un Dénia que ja suma 4 punts a la classificació. No hemos perdido 2 puntos, hemos sumado 1 punto, hemos ganado 1 punto. Ya tenemos 4 puntos. ¿Vale? No hemos dejado 2 por el camino. O el got ple o el got buit. Tu vulguis mirar-lo. I l'Huracán València va empatar a 0 davant el Saragossa B en el quart encontre de Lliga disputat ahir. Fins a 4 clares ocasions de gol van tindre's de Nico Estevez, però la pilota no volia entrar. La segona part va començar amb els canvis en el conjunt aragonès, però els intents per moure el marcador van ser inútils per als dos equips. L'Huracán suma 1 punt i continua sense encaixar 1 gol en esta temporada. Encara que satisfet amb el rendiment dels seus jugadors, Nico Estevez se n'anava del partit amb sabor amarg pel resultat. Yo creo que nosotros hemos hecho suficientes ocasiones como para haber merecido algo más de lo que hemos hecho, ¿no? El trabajo de los jugadores ha sido espléndido, una vez más. El desgaste que han dejado en el campo ha sido maravilloso. Uns que no perden, els de l'Huracán, i altres, Paco, que no guanyen, que són els del Mestalla. I és un poc també normal, no? El Mestalla està organitzant-se un poquet entre els jugadors de juvenil que passen al Mestalla, han pujat de categoria, tot això, i, bueno, se xuta una miqueta. Una expulsió, perquè tots els partits tenen alguna que altra expulsió. No ha acabat ni un partit en 11. No acaba ningú partit en els 11 futbolistes. Això ha claudicat avui a Mahó davant el Sporting Maonès per 1-0. Els components de la penya valencianista d'Alaior no van poder presenciar la primera victòria del Mestalla. Imatges de la primera part, jugada d'Ignacio, que s'interna per la banda, i Ruiz està a punt de marcar. La rèplica del Mestalla en esta acció que culmina Bernat i que obliga a lluir-se el porter Oliver. Una nova oportunitat per al filial, jugada de nou de Bernat que s'entra i el remat d'Adrián impacta en el cos d'Oliver. L'ocasió més clara dels valencians en este córner que remata Adrián i que salva la defensa menorquina sobre la mateixa ratlla de gol. Jugada clau fou esta entrada de Tano a Ignacio que li va costar la targeta roja directa. Era el minut 41 i el Mestalla hauria d'afrontar tot el segon temps amb un home menys. En la segona part va dominar l'Sporting Maonès amb ocasions com ara este remat de Momodú que desvia córner Saúl. I de córner va arribar l'únic gol del partit, gràcies a este impecable remat de cap de Berto Vaquero, que fa inútil l'acció del porter mestallista. Faltaven només 9 minuts per al final del partit. Però ja te digo que el partido ha estado bastante igualado y lo que pasa que al final lo bonito es ganar y ellos se han llevado la victoria y bueno, no puedo decir que no haya sido merecido. El Mestalla encara va tindre temps d'empatar en esta jugada de Portu, per la dreta, però que va malbaratar Oliver. Les forces numèriques s'equilibraren en el minut 87 en vore Berto Vaquero la roja directa, però ja era massa tard. 4 jornades després, el Mestalla continua sense conèixer la victòria. En el futbol hi ha tòpics, però hi ha tòpics que es compleixen, i és que a este Mestalla només li falta guanyar un partit. Sí, en guanyar un partit s'encarrila una miqueta la cosa. Això és el que diuen sempre els entrenadors i la gent del futbol.
està patint tots els partits, sent expulsats, patint expulsats, i això es nota una miqueta també en el rendiment del mateix. Ja vull dir que són joves, tots molt joves, i es nota en el rendiment de l'equip. Hi ha un altre partit amb el Mestalla, interessant en la jornada d'avui, perquè l'Olímpic arrenca com arrenca, però ja havia guanyat partit. I el Gandia està perfecte. El Gandia no ha perdut cap partit dels quatre que s'han disputat. I aquest partit no ha ferit aquesta cadena. S'ha vist dins del programa Conosport, en este mateix canal, 1-1 el resultat final a la Murta, ha sigut superior l'Olímpic, el Gandia ha aprofitat una de les poques ocasions que ha tingut en la recta final del partit per empatar este encontre. L'Olímpic i el Gandia han empatat en un partit on els de Xàtiva han fet més mèrits per a sumar els 3 punts. En la primera part, l'Olímpic s'ha avançat en el caseller amb un gol de Floro en el minut 18. Els de Xàtiva han tingut ocasions molt clares per augmentar l'avantatge i han dominat el xoc, front a un Gandia molt tímid i amb acostaments inofensius a la porteria de Francis. Y he visto un Olímpic que lo ha superado claramente. En juego, en ocasiones, en absolutamente todo, pero en el marcador no. El fútbol es marcar goles. Al començament de la segona meitat pareixia que el Gandia reaccionava, però amb el transcurs del temps l'Olímpic ha tornat a fer-se amb el control de l'encontre. Tot i això, en els últims 10 minuts, el Gandia ha aprofitat una contra per a que Tito igualara el partit en el 81. Per a mi sempre són justos els resultats, és que això és o marques o no marques. Això és la justícia, no? El que tu domines o no domines, o fas més ocasions o menys. Un punt per a cadascun i un Gandia que continua imbatut en la categoria.